Bona diada. Com que avui és la Diada de Catalunya, les notícies veganes només en català. No passa res, si feu un esforç, segur que l'enteneu, és molt fàcil, de veritat. I avui us donaré, en comptes de notícies, dades sobre veganisme en clau catalana o notícies catalanes en clau de veganisme, com vulgueu. No hi ha xifra oficial, perquè no ens fem un cens ni ens registrem enlloc quan ens fem vegans, però s'estima que a Catalunya hi hauria uns entre 55.000 i 60.000 vegans, similar a la població de Castelldefels. Això es basa en un estudi de 2023 de quants vegans hi ha adults a Espanya, el que és un 0,37%, que si extrapola surt aquesta xifra. Restaurants vegans o amb opcions veganes a Catalunya. A Barcelona ciutat és l'únic lloc on tinc la xifra de locals 100% vegans, segons Happy Cow, que són 60 locals, 100% vegans. Amb vegans o amb opcions veganes, 654 locals. A Girona, 67, 50 a Tarragona i 38 a Lleida. En total són uns 800 locals amb opcions veganes a Catalunya. Empreses d'alimentació vegana de Catalunya. Eurafoods, molt coneguda, Vaca, aquesta no la conec, he d'investigar, són formatges 100% vegetals, Green Foods, Vegetalia, Liquats Vegetals, aquests són els de Jo Soy, que és la llet que jo bec, a veure si un dia em patrocineu, Circular Foods, Nova Meat, i que tingueu una molt bona diada.